Bé, el tema és Lluís Pastre, que va néixer a Llenguadoc en 1863, que va morir a Perpinyà en 1927 i que era mestre d'escola, laic i catalanista, i doncs llenguadocià de naixement. Estem parlant dels principis de la Tercera República Francesa, on la societat és molt dividida, mig partida, podríem dir, entre els clericals i els republicans, els primers anys del segle XX, aquí a cavall entre els dos segles. Doncs, és que en aquella època es podia ser laic i catalanista? Ens interrogarem sobre això. Després, és que en aquella època es podia ser mestre d'escola i catalanista? Doncs, us recordi que era l'època del parler francès et soyez propre. Bon, vet aquí. I després l'altre antagonisme que evacuarem ràpidament serà és que es podia ser occità, que aquí en diem gavatx, i catalanista. Això ho evacuarem ràpidament. Ell ho ha aconseguit de ser llenguadocià i catalanista, més o menys. Ja li han retret, de ser occità i no ser català, però això era d'esperar. De ser republicà i catalanista també ho va aconseguir i al dia d'avui podríem dir hi ha tants catalanistes d'esquerra com de dreta, doncs no és miraculós. En canvi, el tercer punt, ser catalanista i mestre, ser ensenyant i catalanista, jo me demani si avui encara ho hem superat, això. És l'autor de 17 llibres o llibrets i 110 articles. Cal dir que la meitat dels seus articles han estat compilats en llibres. És a dir, la meitat dels seus articles formen 11 llibres sobre els 17. Els seus temes predilectes són la pedagogia, la didàctica i sobretot el comparatisme català-francès. Eren llibres de pedagogia escrits en francès. I utilitzant el català. I doncs, el manual més interessant per nosaltres és un que va editar en 1911, que és Le français enseigné par les exercices de traducció de textes catalans. És a dir, el francès ensenyat per exercicis de traducció de textos catalans. El títol enganya. Sembla un mètode en el qual el català és sotmès al predomini del francès. Quan espiem aquest llibre, ens adonem que és un mètode de català. I ell mateix ho diu, que els infants han de recuperar la seva llengua i diu el profit serà doble. Recuperaran el català i aprendran el francès de forma equilibrada, comparativa i contrastiva. Les dues llengües són al mateix nivell. En Pastre era coratjós perquè era mestre d'escola ell mateix. Doncs no es tractava per exemple, com... Servidor de la República bastant centralista, com quasi sempre, però aquesta època... Era un mestre d'escola, però es comprometia, d'acord? I això és important. I pels televidents del Principat també és interessant de dir que era en contacte estret amb els catalanistes del Principat. Quelcom que no se sap, el Pastre era en relació amb el Josep Maria Folch i Torres. Josep Maria Folch i Torres era al començament del segle XX, després del fet del Cucut, va haver d'exiliar-se i de fugir del Principat i de venir al Rosselló. Aquí entra en contacte amb els catalanistes del Rosselló, en particular amb en Pastre. En Pastre té també una dimensió social, perquè en Pastre era també sindicalista i doncs capdavanter del sindicalisme dels funcionaris en una època en què el sindicalisme dels funcionaris era un delicte, era prohibit. I doncs en Pastre va ser el primer president dels sindicats dels mestres d'escoles dels Pirineus Orientals, això en 1908. I això li va valdre un càstig de l'administració. L'administració el va desplaçar durant un any. Ell refusa aquest desplaçament, es guanya la vida fent altra cosa durant un any i és durant aquest any que escriu aquest mètode per incorporar el català a l'escola. Era un catalanisme lingüístic i cultural. Vull dir, com podia ser a l'estat francès el regionalisme d'aquella època? Intentar trencar els tòpics, justament el que he intentat fer. Es podia ser republicà i catalanista. Es podia ser republicà i pel bé del progrés de la cultura catalana al Rosselló treballar conjuntament amb els clericals. Per exemple, el Pastre és fundador de la Société d'études catalanes en 1906
és una societat que va existir fins a 1921, que editava la Revue Catalana, ha estat la gran associació cultural catalana de començament del segle XX a Catalunya Nord. Dins d'aquesta associació hi havia mossèn Bonafont, per exemple, hi havia el bisbe Carcelada, bisbe dels catalans dins aquesta associació. El Folchi Torres ho diu, el Pastre és un republicà, però és un apassionat de la nostra cultura. Ell mateix ho diu, soc un catalanista i soc tolerant i admiro la gent del Principat que s'ajunten pel bé de Catalunya, clericals, no clericals.